jo havia demanat de fer-ho des de fora. Jo no vaig demanar mai d'estar dins el vestidor. Jo vaig demanar jo anava a Múnich, estaria un any, em veuria els partits i si podia algun dia doncs, veure algun entrenament, fer algun cafè amb el Pep i prou. I la sorpresa va ser que no, que el Pep va dir, suposo que va valorar, va dir, mira, perquè estigui fora més val que estigui dins. I que en lloc de veure alguna coseta que ho vegi bé. I aleshores em va dir, pots entrar, pots veure-ho tot, pots escriure el que vulguis, el llibre és responsabilitat teva, jo no vull saber res, no el penso llegir, ni vull llegir cap esborrany, ni cap cosa prèvia, ni res. Escriu el que tu vulguis i és la teva responsabilitat. De fet, va haver-hi un dia que jo estava preocupat perquè hi havia tretes amb el Ribery, amb l'Schweinsteiger, que dius, hòstia, a veure si ho puc dir o no ho puc dir en el llibre, no? I un dia, que tenia molta estona el llibre i tal, li vaig consultar, li vaig dir, escolta, m'agradaria que et llegissis unes quantes pàgines d'això per veure si et sembla bé, què tal. Va dir, escolta, és la teva responsabilitat, escriu el que tu vulguis i a mi no m'expliquis. I si la cagues és cagada teva. O sigui, a mi... I res, jo vaig publicar el llibre sense que ningú d'allà dins se ne llegís ni una paraula,